I de cop i volta l'àvia va veure com una soca, i no era pas una soca, eren 3 morts, que amb una ràfaga s'havien mort. Segur que estaven menjant, perquè tenien una forquilla a la vora. No vam tocar res, i l'àvia tampoc. Les mantes estaven escampades. Vam seguir amunt, fins al turó de les Mentides. A mig camí hi havia una camilla amb un moro mort, i un altre soldat i 2 matxos morts. Els que ho portaven es devien escapar. Tots 2 estaven a dins de la camilla. El moro tenia el cap bastant gros. Em vaig espantar molt, però aquella muntanya estava bastant pelada. Es podia arribar tranquil. Hi havia moltes mantes, i a l'aixecar una manta vaig trobar un altre soldat mort. No vam tocar res. Me'l vaig mirar. Era un xicot de la Quinta del Biberó. Tenia un tret a l'esquena. Josep Montaner. Nosaltres ens vam refugiar a la pujada d'en Carol. Allà vam poder veure com passaven els soldats. Vam sentir trets. No vam fer res. No ens vam moure. Dies més tard les autoritats van ordenar a gent anar a enterrar els soldats morts a la muntanya. A uns els hi va tocar anar a enterrar, als altres netejar la plaça. Els que els hi va tocar enterrar va ser una feina dura. Perquè, com veieu, és difícil enterrar aquí a la muntanya i a part, molta gent havia perdut familiars seus a la batalla. Van demanar a les autoritats que si podien enterrar-los al cementiri y la respuesta va a ser que los rojos no tienen por qué estar enterrados en un cementerio cristiano. Això va muntar molt de rebombori al poble. I la gent sensata, i la gent que havia perdut família, només veien soldats abandonats. Doncs a mi em feien guardar les cabres. Jo tenia un amic, un veí que era pastor, i ens anàvem tornant. Un dia les guardava ell i un dia les guardava jo. Un dia esmorzant a la muntanya vaig veure una cosa que em va fer pensar. Si vam acostar i vaig veure un soldat mort. No n'havia vist mai cap de soldat mort. No em va fer gaire gràcia tot allò. Però hi va haver una cosa que em va s'encadenar tota la vida. El pastor s'hi va acostar, el va acaronar i el va tapar amb una manta. I quan marxàvem, ell plorava. Recordava el seu fill, feia una setmana que havia mort. Devia ser el 27 o el 30, el torrent del bosc glaçat. Aquelles restes mai no van ser enterrades. Mai no van ser enterrades. Ningú n'hi va fer cas de tot això. A més, d'aquestes coses no se'n podien parlar. Total que la gent el que tenia era por, molta por. Hi havia por i ha passat de pares a fills.